Dins dels diferents convenis amb entitats musicals que de forma anual signa l'Ajuntament, la setmana passada va rubricar-se el de l'associació EDAS, un conveni amb el qual es vol continuar fomentant la formació musical i la seva promoció per diferents vies, ja que EDAS s'encarrega de donar visibilitat a molts estils musicals, com poden ser cursos de guitarra, de tabal i dolçaina, batucada, classes de piano i cant i jazz un conveni amb el qual enguany es volen donar els primers passos per a recuperar un grup de rondalla valenciana en la pobla. El que tinga inquietuds, nosaltres hem creat una escola de, de tabalet, de donsaina, de guitarra, de piano, de cant, etc. I ara estem també preparant el tema de la rondalla per eh, replegar les cultures que teníem, tradicions que s'han perdut. Ahí estem, i entonces, claro, eh, gràcies a l'Ajuntament, i ens està ajudant, tirar per a poder fer tots els, els inquietuds que tenim. Tot per al poble, per a que la nostra cultura no, no se perga. La modalitat musical de rondallà està desapareguda actualment en la pobla. Siguen diverses les dècades sense aquest tipus de conjunt al municipi. Diferents pobles de la comarca sí que compten amb rondalles i ara es vol recuperar aquesta tradicional formació per a la pobla. Enguany és la novetat de ficar un poc més de pressupost per investigar i intentar recuperar tot el que és la rondalla clàssica valenciana de guitarres, bandúrries i guitarrons que ho tenim ja perdut al poble i van estar investigant de quina manera podem recuperar eixe estil i aquesta afició de, de lo que és la rondalla valenciana. Amb este nou acord de 7.800 euros, l'Ajuntament li proporciona a Edas una nova ajuda amb la qual podran continuar amb la seva feina d'impulsar la música en directe, a través dels diferents grups d'estils molt diversos que formen l'associació i iniciar els treballs de formació d'una rondalla.